TBS, GBZ, SHS... Ja sabeu, els típics cargols que podeu tenir per casa. Bé, no, segurament no. Però si tinguéssiu una casa de fusta, segurament sí que tindríeu cargols com aquests a casa. Concretament, a l'estructura de la casa. En aquest vídeo parlarem d'uns cargols molt especials, els cargols que es fan servir per muntar una casa de fusta. A veure, aquí tenim tot aquest mostrari de cargols que el Pep ens explicarà de què va tot això. Tenim com diverses categories de cargols, no, Pep? Sí, trobem des dels cargols per unir fusta amb fusta, per unir fusta amb formigó o obra convencional, a la part d'anclatges ocults, la majoria anclatges ocults amb els seus passadors i moltes vegades amb taps, i tota la banda de revestiments, cargols per revestiment exterior, alguns exteriors, alguns interiors. Molt bé, doncs comencem per aquesta primera categoria que m'has dit aquí, que són aquests cargols que serveixen per, diguem-ne, collar fusta amb fusta, que veig aquí diverses mides i formes i rosques, Déu-n'hi-do, no? La majoria són, o els que utilitzem més, serien aquests que són un model concret, amb rosca parcial, i llavors es diferencien segons el cap. Un serveix per apretar més, l'altre serveix només per fixar, i segons la tipologia que es necessiti, doncs es fa servir l'un o l'altre. Quan estem parlant ja d'estructures més grans o de panell CLT, llavors ja utilitzem el que és tot rosca, amb diferents gruixos, diferents caps i també per diferents solucions. Aquí la diferència és que la rosca va fins a dalt o no hi va, no? Exacte. La que és rosca sencera, doncs tota la rosca ens treballa i ens queda molt més fixada tota l'estructura, i aquesta banda d'aquí ens aguanta una peça que ens quedaria ficada aquí amb una altra peça que ens agafaria tota la rosca. La segona categoria que m'has dit és els de fusta amb formigó, que aquí veig que n'hi ha menys, no? Sí, moltes vegades aquests els que fem servir és per unir el dorment de l'entramat lleuger amb el formigó. Aquest seria una part, llavors l'altra part seria la unió de totes aquestes fixacions ocultes amb l'obra convencional o el formigó en murs. Llavors també tenim el que és un tipus de cap o el que queda més fixat a dintre. En funció de cada cas, doncs s'utilitza l'un o l'altre. I després ja aniríem a aquesta altra part on em crida atenció perquè ja no són els cargols que estem acostumats a veure, perquè això, clar, jo no n'hi diria mai cargol perquè no li veig cap rosca, i aquest en té molt poqueta i té aquí un cap, què és tot això? Això són un tipus d'unions ocultes que van mecanitzades dintre de les bigues, ho mecanitzem tot amb el control numèric, requereix molta precisió i podem tenir un amb forats i l'altre sense forats. El que va sense forats va amb aquest tipus de cargol que és autorroscant, que sense fer cap preforat a la fusta, tu el cargoles i ell mateix et fa el forat a la fusta i a la platina, i llavors et queda fixat. O sigui que porta com una broca incorporada, no? Exacte. És a dir, aquesta peça d'aquí ens aniria autoperforant tota aquesta peça d'alumini. Llavors, tindríem aquesta altra, que és ja per estructures més grans, que requereixen més resistència. Llavors, això generalment va collat a la paret o a la fusta, depèn de la unió, i van amb aquests bolons. Aquests bolons poden anar vistos, poden quedar vistos i veure els 4 foradets a la fusta mecanitzats, tots ben alineats, o podem arribar-los a tapar amb un tap en funció de la mida que... Fem un forat i li posem aquests taps perquè quedi tot fusta. Perquè no es vegi cap tipus d'unió ni de cargol. Aquests taps també els podem utilitzar moltes vegades quan no volem veure la cargoleria en moments puntuals. I llavors ja només ens quedarien aquests últims, aquests als que ja estem més acostumats i on ja comencem a veure més colors fins i tot, no? Sí, són de seccions bastant més petites i és generalment per revestiments. Tenim des d'un inoxidable amb diferents caps també, uns altres tipus que serien aquests d'aquí que tenen una doble rosca que et serveixen per regular una mica també el plom del revestiment. Poden tenir-los amb diferents colors i tant poden servir per revestiments com per tarimes de terra. Perquè això és perquè es vegi, diguéssim, perquè clar, veig aquest i d'entrada diu, ui, que està rovellat, no, és marró. No, és a nivell estètic. Això ja, cada marca treballa amb els seus colors, però generalment fan aquests 3 colors perquè com que tenim diferents tipus de revestiments, doncs igual vols marcar més el cargol o el vols dissimular en la mesura del possible. I llavors tindríem aquest que potser seria el més petit de tots, o el que tindria menys cap i que al final en segons quins revestiments queda més integrat.
I diguem-ne que tots aquests cargols els feu servir en una sola casa? Tot aquest tipus de cargols? Es pot arribar a fer servir. Clar, en funció de cada projecte, doncs, quan es fa el dibuix i es prepara tot el 3D per mecanitzar, doncs es va pensant ja, juntament amb l'estructurista, doncs, quin tipus de cargol i quina unió s'ha d'anar utilitzant. O sigui, quan estàs fent el projecte ja estàs pensant en quins cargols posaràs a cada forat. Exacte. Més que a cada forat, a cada unió. A cada unió, Déu-n'hi-do. I a més d'aquests n'hi ha molts més, també. Sí, clar, tenim... Centenars o... Sí, podríem arribar a tenir fins a 100 cargols diferents, que no tots els podríem arribar a utilitzar allà mateix, però tens diversitat per on escollir. Escolta'm, per acabar, deixa'm que jo n'he trobat un per aquí. Això és com el pare de tots els cargols. No sé, Marc, ni si tan sols hi cap a la càmera, això. Què és això, Pep? Això és el mateix tipus de cargol que aquest ja Déu-n'hi-do, però és que quan he vist aquest... Això és per estructures molt i molt grans. S'utilitza molt i molt poc perquè és més car que tot això altre i necessites unes eines bastant potents per poder-la col·locar. Home, sí, perquè no m'imagino collant això amb un tornavís, també t'ho he de dir. Molt bé, doncs Pep, moltes gràcies. Avui ja hem après sobre cargols, ja en tenim un altre. Molt bé. Merci.